per començar a reactivar l'economia de Carcaixent, l'Ajuntament ha dissenyat un paquet de mesures econòmiques i socials per dinamitzar el teixit empresarial local i atendre a les persones en situació de vulnerabilitat. El Pla de Reactivació de l'Economia Local contempla 5 línies d'actuació que mobilitzaran prop d'un milió d'euros de fons propis. Paco Salom, alcalde de Carcaixent, ens explica en què consisteix el pla. Hola, molt bon dia. Pues sí, efectivament, tots els pobles han resultat afectats i després de la primera actuació que ha sigut de caràcter sociosanitari, perquè n'hi havia que atendre les necessitats del primer moment, especialment la part d'alimentació, necessitats bàsiques i també tot allò relatiu a la neteja, a desinfecció, perquè la prevenció era fonamental. En aquests moments estem treballant en el que és el pla de reactivació de l'economia local. Aleshores, el que hem fet ha sigut una reorganització de tot el pressupost municipal per veure el marge que teníem i hem plantejat pues, això, una sèrie de propostes per aprovar ja, si pot ser, en aquests pròxims dies i d'aplicació immediata. Per a què? Perquè volem atendre, per una banda, tot el que és l'esforç, ajudar en l'esforç del comerç, de les empreses, a iniciar, a tornar a obrir. I en segon lloc també volem compensar d'alguna manera la caiguda d'activitat o el tancament en moltíssims casos, així com també la pèrdua de treball. El nostre pla destinarà prop d'un milió d'euros, en concret 958.000 de moment. En el futur, si trobem recursos nous i noves necessitats, lògicament s'incrementaria. I està basat en 5 línies de treball, no? Una que és la sociosanitària, dotada en 206.000 euros. Després, vinculat a aquesta línia de treball, la bolsa de treball per a la gent que ha perdut la seva ocupació, 100.000 euros. En tercer lloc, una convocatòria d'ajudes per a xicotetes empreses en 400.000 euros. Participació o creació de campanyes directament per a fomentar el consum local, 64.000 euros. I, finalment, un apartat d'actuacions en via pública, d'inversions, de 187.000 euros. En total, pues, el que comentava, 958.000 euros. Apurant al màxim el pressupost, és molt important dir això, perquè hem hagut de reajustar i renunciant, per supost, a altres actuacions que, en principi, en una situació normal, ens hauria agradat portar endavant, però que ara les prioritats ens han canviat i hem d'atendre allò que és necessari. Per concretar més, en què van a consistir les actuacions en matèria d'assistència sociosanitària? Pues mira, l'assistència sociosanitària, conforme he dit, des d'un primer moment que va començar la crisi, es tractava d'assegurar l'alimentació i els béns de primera necessitat a totes les famílies de Carcaixent. Un punt important va ser pues, atendre a l'alumnat dels centres que en principi podia tindre beca de menjador. Els alumnes que tenien beca al 100% conselleria es feia càrrec, però la resta, pues, els serveis socials municipals han tingut que avaluar la seva situació i atendre'ls. Després està l'assistència a les famílies més vulnerables, que evidentment això se fa durant tot l'any, però en aquest moment anaven a haver-ne més, segur. I després tota la tasca de desinfecció de carrers, adquisició de mascaretes, adquisició de productes de neteja o d'higiene personal, tipus gel, alcohols, etc., guants, tot això s'ha centralitzat en aquesta partida de 200.000 euros que tenim en aquest moment assignada. La segona de les línies, la bolsa de treball, pues, jo crec que per ella sola se defineix. Se tracta d'intentar compensar la pèrdua d'activitat, d'ocupació, perquè els empresaris és una cosa, però els treballadors també estan sense feina. Llavors, és una línia complementària per ajudar a la gent que al mateix temps tindrà la seva continuïtat quan vinguin el mes de juny, juliol, en el treball agrari, el que era el desempleo agrari, que també hi ha plans per a suplir aquesta falta de treball. 100.000 euros és el que hem previst. La més quantiosa és la convocatòria per a ajudar directament a les empreses, executives empreses. És una convocatòria, conforme he dit, per un costat, per ajudar a les despeses de l'inici de l'activitat, la reapertura. Hem previst que fins a 175 euros per empresa, i el que volem és això, col·laborar pues, a aquesta despesa en materials, en productes, en mampares,
en tot allò que siga necessari per a garantir la seguretat sanitària dels clients d'aquests establiments. I la segona línia d'ajuda, dins de la mateixa convocatòria, fins a 600 euros per sol·licitud, seria per compensar la menor activitat, no? El tancament que hi ha hagut des de l'estat d'alarma i la caiguda d'ingressos pròpia per la nova activitat. Tinguem en compte que en aquest moment sí que és possible treballar, però evidentment no s'està fent en les condicions de normalitat. Això té un cost molt important. Entenem que la primera atenció d'aquestes necessitats correspon a l'Estat i a la Generalitat, però lògicament nosaltres també volem estar ahí ajudant o bé a qui no té accés a aquestes ajudes de l'Estat o de la Generalitat, o bé complementant les ajudes d'aquests col·lectius. Al final, totes les administracions ara ens hem de comprometre i no hi ha més remei que traure d'on no hi ha. I per això hem fet aquesta convocatòria d'ajudes de 400.000 euros que haurà d'aprovar el plenari. En paral·lel a això, evidentment, hi ha que estimular la demanda a nivell de poble i de l'activitat. Ara ens hem quedat tots molt tocats i estem estalviant, entre cometes, perquè no podem gastar, però ens va a costar. El que hem de fer és injectar diners en l'economia. I com ho farem? Pues, campanyes de promoció, ja siga d'outlet, per eliminar tots aquells productes que en aquest moment donen eixida, que en condicions normals haurien eixit, campanya de comunions, campanya de primavera, campanya que ve a l'estiu, tots aquests productes s'han quedat estocats. Tenim que ajudar a les empreses a que es puguen traure i renovar. Si fem campanya, doncs perfecte. Que quan vinga Nadal pot ser una campanya més potent per ajudar. Que n'hi ha campanyes de descompte, nosaltres volem col·laborar en el sector i per això destinar els 64.000 euros. I després, doncs com en qualsevol situació de crisi, de caiguda de demanda i d'inversió, hem d'intentar compensar. Nosaltres volem aprofitar ara els poques diners que ens queden, 187.000 euros, per a invertir en xicotetes actuacions que ens permeten donar feina i activitat a les empreses de Carcaixent. I això és la idea en principi. I en paral·lel a tot això, hem dissenyat el que es coneix la targeta Carcaixent. És a dir, una part de les ajudes que anem a concedir, anem a donar-la en forma de targeta. I serà una targeta que només es podrà gastar en establiments del poble. De manera que els diners que dona l'Ajuntament i que hi ha de Carcaixent tornen a Carcaixent, diguem que és un circuit relativament tancat per a beneficiar-nos així en Carcaixent. Podríem gastar-nos aquests diners anant al Corte Inglés, per exemple, perquè sigui una cosa molt gràfica. Pues sí, si foren diners, sí que ho podríem fer, però nosaltres preferim que siguin Carcaixent i per això ho fem a través d'aquesta targeta, la targeta Carcaixent. Com es podrà tindre accés a la targeta Carcaixent i com se podrà utilitzar? La targeta accedirà en tots els comerços que vulguin, els xicotets comerços, evidentment, i l'únic requisit tècnic és tindre el datàfon. Al final és com una, la maquineta típica de les targetes. Si tu tens la maquineta i t'adherixes, pues, perfectament podràs adherir. Si eres xicoteta empresa, evidentment. Les grans superfícies de Carcaixent no són les destinatàries d'esta mesura. Les grans superfícies, les poquetes ajudes que nosaltres es puguem donar no representen res per a elles, mentre que per al xicotet comerç, el comerç tradicional, sí que és important. Llavors és un instrument de pagament pensat per ajudar al comerç tradicional. En què consisteix el pla d'inversions i actuacions públiques? Quin tipus d'obres es realitzaran des d'aquest pla? Pues mira, des de reforma interior de dependències municipals, perquè ara, vulguem o no, la nova situació ens obliga a reacondicionar algunes dependències. I aquestes obretes pues, se poden adjudicar seguint, evidentment, el procediment de licitació per a obres menors, se poden adjudicar de manera que se queden en empreses del poble. Actuacions també en la via pública, actuacions en voreres, reparacions en instal·lacions municipals. En principi, això. I després de lo que són les obres que ens agradaria portar endavant, pues tindrem que triar, és una cosa que no està definida, perquè al final jo crec que n'hi ha que córrer, però n'hi ha que tindre un ritme també, allò que diuen del vísteme despacio que tengo prisa. Ara n'hi ha que anar triant les obres de manera estratègica i per els imports que puguem nosaltres aprofitar. Justament per allò que he dit des del principi, perquè el que volem és beneficiar a l'empresariat local. Teniu previstes les mesures a prendre una volta es passa a la fase 1 en relació a les terrasses?
La de les terrasses, mira, la de les terrasses és el tema més conflictiu que tenim en aquest moment sobre la taula. Conflictiu perquè és el sector que creguem que més complicat ho té. És molt difícil obrir una terrassa en les condicions que tenia fins ara, però tenint, a més, que complir els requisits que marca la normativa en matèria sanitària. Estem pegant-li mil voltes a veure de quina manera podem fer que aquestes terrasses tinguin la capacitat real, el potencial real de taules que tenien en la situació anterior. Estem intentant veure de quina manera actuem sobre l'ordenança perquè, clar, en cada poble és una situació distinta. A mi em diuen, és que en el poble tal sí que han fet això, ja, però el poble tal està regulat per una ordenança concreta i particular que és possiblement distinta a la de Carcaixet o a la de Ginet, o a la de la Pobla o a la de Canso Poble. Cada poble, en aquest sentit, té que actuar en funció de la normativa prèvia. La nostra voluntat és que tots els establiments que tenien terrassa puguen mantindre el número de places, el número de taules que tenien abans. I si per això tenim que augmentar l'espai, pues, això seria la idea, això és l'objectiu. Això podrà ser en tots els casos? Pues, a lo millor no, però el que voldríem és poder que la majoria dels establiments se pogués beneficiar. Sempre assegurant la garantia sanitària, per supost, el distanciament, les mesures, també en condicions de seguretat, perquè moltes d'aquestes terrasses estan en la via pública i el que hem de garantir és que les persones que se senten allí respecte als vehicles estiguin en unes condicions de seguretat extrema i també sense entorpir l'accessibilitat, la mobilitat. Algunes terrasses estan sobre les voreres. Ara el que hem de fer és intentar augmentar la superfície ocupada de manera que garantim sanitat, seguretat física i també accessibilitat. Jo espero en uns dies poder ja tenir la cosa tancada definitivament perquè la voluntat de tota la corporació és anar en aquest sentit, és permetre almenys el mateix número de taules que hi havia abans però a través de la fórmula de duplicar l'ocupació de la via pública. Serà complicat, però bueno, l'esforç estem aplicant-lo en aquesta línia de treball. En aquests moments, nosaltres hem de fer costat en allò que puguem. Sabem que la nostra aportació és mínima en comparació a la necessitat real que tenim. Per això he dit des del principi que l'atenció més important ha de vindre des de l'Estat, des del Govern Central, la Generalitat i nosaltres també. El que nosaltres puguem fer és important, però els mesos que venen van a ser durs i nosaltres hem d'intentar posar les condicions per a facilitar aquesta transició i que no repercutisca més de lo que toque. Per això jo reclame, igual que molts alcaldes, que per part del govern central se flexibilitzi la normativa en matèria d'hisendes municipals per poder nosaltres gastar els estalvis municipals que tenim. En aquest moment, del superàvit municipal només podem gastar el 20% en el tema sociosanitari, però ens queda el 80% restant. El que volem és que ens donin llibertat per a poder invertir aquests diners que tenim d'estalvis en benefici de la ciutadania, en benefici del poble. I en segon lloc, reclamem, molt important també, que per part del govern central i de la Generalitat se creen plans especials per a reactivar l'economia. Fa anys, en les crisis anteriors, tinguérem el plan Zapatero o el plan Confiança. Pues ara necessitem exactament igual més recursos, injecció de recursos perquè ens es puguem gastar en actuacions que siguin útils, evidentment, per als pobles, però que sobretot tinguin capacitat per arrastrar l'activitat econòmica. Hem d'invertir per a poder crear demanda, per a poder crear consum, perquè l'economia a poc es posi en marxa i recupere el ritme normal. Pues, jo els veig de Carcaixent, vull dir-los que he d'agrair-los en primer lloc el comportament que han tingut durant aquests dos mesos que portem de crisi i animar-los perquè això evidentment va ser dur, però entre tots ho hem d'aconseguir. Animar-los i també animar-los a seguir mantenint totes les normes que les autoritats sanitàries ens estan posant damunt la taula, ens diuen que hem de complir, perquè és molt important no retrocedir. Seria una llàstima que per alguna imprudència o per un excés de confiança, tot això que s'ha aconseguit de guanyar-li la batalla al coronavirus, ho tinguérem que perdre i tinguérem que fer marxa enrere en les fases.
Jo espero que passem ràpidament a la fase 1 este dilluns i després a la segona i a la tercera fase. Però per això és necessari la col·laboració de tots. I res més, torno a dir, molt agraït pel comportament de la ciutadania i desitge que ens puguem veure pront en el carrer i en condicions de normalitat. I que això, evidentment, ho contarem algun dia, però ho hem de passar entre tots i hem de fer pinya.